És la primera vegada en 4 anys que el govern central permet reinvertir el superàvit municipal en projectes que reverteixi a la ciutat. L'Ajuntament de Palma ha presentat avui els 7 projectes que executarà per un import de 6.300.000 euros. L'objectiu és millorar la qualitat de vida dels barris i fer-los més sostenibles. Como nos decían los jóvenes, nos pedían que cambiemos nuestras ciudades y cambiemos nuestro planeta, que no hay planeta B, pues vamos a empezar por hacerlo en Palma y vamos a empezar por hacer barrios más sostenibles, ganando protagonismo para el peatón, para la bicicleta. Es faran actuacions a les barriades de Santa Catalina, Son Espanyolet, Es Fortí, Es Rafal Vell i Fonès. Al carrer Ricardo Ortega, per exemple, s'invertirà més d'1 milió d'euros per donar més espai als vianants, canviar l'enllumenat i habilitar un tram de carril bici. Agrandamos las aceras hasta 3 metros y lo que hacemos es una mejora muy importante en cuanto al arbolado y alumbrado. También se incorpora, en este caso, el carril bici. Tots els projectes previts s'han d'executar durant aquesta legislatura i quedaran pendents, entre d'altres, per a pròximes convocatòries, actuacions a les escoletes municipals i inversions a zones esportives i biblioteques.